empresària, com a treballadora autònoma, petita empresària dintre del món de la moda sostenible, jo penso que tenim tot un futur per endavant. La realitat ens porta cap a la sostenibilitat. I els recursos del país, vull dir, del nostre planeta, són els que són. I cada cop en queden menys. El que ara sembla, i ens plantegem moltes vegades, com una cosa molt trendy, molt fashion i molt de moda, és que no ens enganyem, és una necessitat. Espigoladors és una entitat que el que fem és treballar per reduir el malbaratament d'aliments. A dia d'avui estem llançant al món un terç dels aliments que produïm. Aquí a Catalunya un 40% dels aliments que produïm es llencen en bon estat. I a la vegada doncs, estem en un moment en què hi ha més d'un 20% de la població doncs, en risc de malnutrició per falta d'accés a una alimentació sana, saludable i equilibrada. Cada vegada hi ha més gent sensibilitzada amb el tema, més gent doncs, que es posa les mans al cap també quan coneix les xifres de la quantitat de menjar que estem llançant quan vivim en un món on no tothom té garantit el dret a l'alimentació. En els últims anys nosaltres hem fet passos importants perquè partíem d'un projecte que era molt militant però poc operatiu a una realitat com l'actual en la que hem pogut desplegar ja tots els productes i serveis ordinaris que necessita una persona per operar. Però a més notem una maduració forta de la societat civil també a l'hora de començar a triar opcions responsables per al seu consum. En l'àmbit del dia a dia, no en productes accessoris, sinó inclús en electricitat, en llum, en assegurances, en el menjar. La societat civil està avançant, està fent petites conquestes en l'àmbit de l'economia solidària i nosaltres, d'alguna forma, som també una part d'aquesta voluntat que té la gent de transformar.